Doncs, ara en aquest espai el que farem serà presentar-vos tota la feina que hem fet per aconseguir arribar a aquesta presentació i és l'elaboració d'aquesta proposta municipalista per l'energia pel 2019. El propi procés de preparació ha estat un procés de participació en el que la xarxa es va obrir i al mes d'octubre es va fer una trobada amb molta gent que van convidar per participar i fer un treball col·lectiu de creació i imaginació de propostes en l'àmbit de l'energia. I ens hem tancat durant aquest temps per treballar-la, hem seguit mantenint converses amb altres sectors i diferent gent que està treballant en el món de l'energia des de fa molt de temps i ja veieu que el que ha sortit és com una recollida de moltes propostes en diversos aspectes de l'energia que ara us explicarem. La proposta sencera no la portem en paper per temes també ecològics i el que la podeu és trobar directament a la web, en aquesta web que estem aquí. A veure... Això és per ubicar-vos una mica en la proposta, que potser costa una mica d'entrar perquè hi ha 19 propostes. Les 19 propostes formen part de 8 eixos i aquí està una mica sintetitzat tot l'ideari i els camps d'acció de la proposta municipalista d'aquest any. És com una mena com el nostre timó de la sobirania energètica i en aquest timó que teniu aquí a la pantalla el que hem volgut és posar a la part de dalt el que nosaltres creiem que és el nostre nord objectiu, que seria la presència dels drets, la consideració de l'energia com un dret i per tant tenim tota la part del dret a l'energia, la part de pobresa energètica, tota la part de dret polític de participació, la part de participació vinculant i democràcia energètica en un sentit ampli i de govern on la ciutadania està al centre i tota la part de quines són les prioritats, és a dir, cap a on volem avançar cap a un model energètic que situï la vida al centre i que tingui en consideració els límits que té mantenir aquesta vida dins del planeta i per tant ecofeminisme i metabolisme social dintre del nostre nord conceptual, que serien els 3 eixos de dalt. Pobresa energètica, participació i ecofeminisme. En la part de baix, des de l'est, des de la posició de la dreta i cap a l'esquerra, tenim una mica propostes en tot l'àmbit del model energètic actual, sobretot elèctric, que és el que nosaltres hem treballat més, i per tant tenim propostes de generació, de distribució, de comercialització, de gestió de dades i finalment hem incorporat una proposta, novetat, de mobilitat que mai l'havíem treballat i aquest cop ens hem atrevit gràcies a la col·laboració d'altres entitats en la proposta. Llavors ens anirem, com ha estat un treball molt coral, volíem fer una presentació coral i al final serem un trio, ho intentarem fer el més ràpid que podem perquè podem obrir el debat i ens anirem tornant al torn de paraula d'aquesta manera. No volia deixar que el que situem en el centre del panell és aquest govern públic comunitari, aquesta posició de les persones i la vida al centre i aquesta idea que la institució i la ciutadania han de buscar maneres de relacionar-se i ampliar aquesta manera d'entendre el que és la democràcia energètica, la sobirania energètica. I comencem pel tema més urgent des del punt de vista energètic, que és la pobresa energètica. Bé, moltes gràcies.